Aquest Sant Jordi, la Biblioteca Municipal Pere Blasi de Torroella de Montgrí i l'Estartit us proposem aquesta manualitat. Un drac. Per fer aquesta manualitat necessitem una agulla d'estendre la roba, una cartolina verda, un trosset de cartolina vermella, o també podem utilitzar una cartolina blanca i després colorejar-ho amb aquarel·les, amb rotuladors, amb colors, com ens agradi més. Necessitem també unes estisores, cola adhesiva, un llapis i un rotulador. Dibuixarem primer el cap del drac. El retallem. I en dibuixem un d'exactament igual. El perfilem també una mica. I el retallem. Ja tenim el cap del drac preparat. Amb una moneda d'un cèntim d'euro, aprofito per dibuixar els ulls del drac. Pintem els ulls amb dues petites circumferències a l'interior. I el retallem. I ja tenim els dos ulls. Els enganxem. I ja tenim els ulls al drac. I dibuixem els forats del nas, per on el drac treu el fum. En qualsevol trosset de cartolina vermella podeu dibuixar la llengua del drac, que també pot semblar foc. Jo li he donat forma de triangle, però li podeu donar la forma que us agradi més. I l'enganxem. Posem una mica de cola darrere i l'enganxem. Agafem la part de sota del cap del drac i posem una mica de cola a darrere. Agafem la pinça d'estendre la roba, l'obrim i la col·loquem. Posem una mica de cola a la part superior de la pinça i enganxem l'altra part del cap del drac i ja ho tenim a punt. Ara, amb un trosset de cartolina verda, anem a fer la cua del drac.
I aquí, igualment, jo l'he fet amb forma de triangle, però es pot fer amb la forma que us agradi més. Posem una mica de cola a darrere de la cua i l'enganxem a la punta de l'agulla d'estendre roba. Dibuixem ara l'esquena del drac, que pot ser de triangles o les formes que us agradin més. I ho retallem. Anem a enganxar l'esquena del drac, posem una mica de cola. I situem l'esquena del drac. Així. Per deixar-ho una mica més polit, retallarem el que ens sobra de cua. I ja tenim el drac acabat. Des de la Biblioteca Pere Blasi de Torroella de Montgrí i l'Estartit, us desitgem una feliç diada de Sant Jordi.